Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes. Trobo que ens han deixat com la sala una mica fosca. Sembla que siguem una projecció de cinema. Ja m'agrada, si vostès estan còmodes ja ens agrada. Doncs benvinguts i benvingudes a la quarta sessió del cicle Mulls de Dona. Ja és el segon cicle que organitza l'Observatori Cultural de Gènere a aquesta casa. Li dono les gràcies a l'Ateneu per tornar-nos a acollir i per rebre'ns després de l'estiu en aquesta segona part del cicle. Vam tenir a la primavera 3 grans dones, que van ser la Victòria Camps, la Sol Picó i la Marina Subirats, i ara en tindrem 3 altres grans dones. Comencem tenint a la Maria Barbal i és veritablement un luxe tenir-la aquí. No només perquè jo em dedico a la literatura i clar, de totes les entrevistes, doncs aquesta crec que la puc disfrutar especialment. Gràcies a l'Institut Català de les Dones, gràcies a la Institució de les Lletres Catalanes i, com no, a l'Ajuntament i, com dic, a aquesta casa, l'Ateneu Barcelonès, per acollir-nos, per fer possible aquest cicle, per finançar-lo. La cultura s'ha de finançar i està molt bé que les institucions públiques ho facin i els hi agraïm. Començaré per una petita presentació de la Maria Barbal, per si alguna persona no la coneix, cosa que segurament serà difícil, però per si un cas. També està pensat que ella vingui aquí a explicar coses perquè després vostès la puguin llegir o rellegir. La Maria Barbal, com saben la majoria de vostès, és una de les escriptores en llengua catalana més reputades, això ho diu la crítica, no només ho dic jo. Es va donar a conèixer l'any 1984 amb la novel·la Pedra de Tartera, molt i molt coneguda, i sobretot és coneguda per aquesta peça i les altres 2 peces, les altres 2 novel·les, Càmfora i Mel i Metzines, que configuren el cicle de Pallars, on ella va néixer. Les 3 estan ambientades a la seva terra, cosa que s'agraeix que hi ha avui en dia poca literatura rural i està molt bé que hi sigui. Trobem també molt contrast en la seva obra amb el món urbà, tot i que també està present a novel·les seves com per exemple Emma o Carrer Bolívar, hi ha també La ciutat. Ha estat guardonada amb diversos premis, com ara el Premi de la Crítica Serra d'Or, el Premi Nacional de Literatura Catalana i també reconeguda amb la Creu de Sant Jordi. Va guanyar el Premi Prudenci Bertrana amb la novel·la País íntim. També és autora d'una peça teatral i de diversos llibres de contes. Jo ara mateix li he portat una antologia de contes que té publicada perquè me la signés. Sempre agrada tenir un llibre signat d'una autora d'aquest nivell. I he de dir que també té un llibre deliciós, un llibre que és una mena de retrat poètic de la seva terra a través dels pobles abandonats, que es diu Camins de quietud. I bé, sense més, doncs començo amb la primera pregunta. Aquesta és una xerrada en forma d'entrevista, tot i que jo ja li he dit que pot dir absolutament el que li vingui de gust. Faltaria. I després, evidentment, preguntin vostès el que els vingui també de gust. Aquesta primera pregunta és una mica difícil i també una mica grandiloqüent. En aquests temps que corren, li pregunto a la Maria, que són temps tan pocs amics de les humanitats, té futur la literatura? Bé, bona tarda a tothom, moltes gràcies per ser aquí. I bé, sí, realment la pregunta té molta amplitud, podríem dir, de mires. Jo crec, amb molta sinceritat, que la literatura té futur. Malgrat aquests temps que ens semblen molt d'immediatesa, on la imatge té una importància extraordinària, fins i tot la imatge per tenir les paraules dins d'ella. Però la literatura té alguna cosa molt bàsica que està lligada a les paraules. I una paraula, moltes paraules, poden dir en la ment de cada una de les persones que llegeix qüestions diferents. Potser no diametralment diferents, però poden representar matisos diferents. Per tant, entre llegir i veure alguna cosa que podria ser considerada idèntica, sempre hi haurà el món de la paraula que suggereix, que lliga a qui llegeix amb la seva pròpia experiència, amb la seva sensibilitat i amb el seu món, el món de les seves lectures i en el seu món real. I per tant, jo crec que la literatura té futur. Ara que sabem que la literatura té futur, cosa que ens alegra molt,
que els escriptors segueixin. Jo sé que tu no tenies previst ser escriptora, no? Ho sé perquè ho he llegit en diverses entrevistes, que no era la teva, en principi, la teva obsessió de joventut, no? I la meva pregunta és com vas començar, per què, i què veus ara que mires enrere i veus una trajectòria literària ben àmplia i ben sòlida? Sí, és cert. Jo no m'havia fet el projecte de tenir l'escriptura com a ofici, sinó que va ser una mica a l'inrevés. A mi em va portar a l'escriptura, podríem dir, una experiència heredada, que era una experiència dramàtica, que era la de les vivències dels meus pares en relació a la Guerra Civil i situada al Pallars, que era on ells havien nascut, el Pallars Sobirà en concret, i aquesta experiència que jo rebo, després, amb el temps, necessito elaborar-la de manera que em fan falta justament les paraules, que és el que comentava abans. Les paraules em serveixen per dir allò que jo he pogut captar i per suplir el que no m'ha estat possible comprendre ni saber. Per tant, jo estic molt agraïda a les paraules, és a dir, a la possibilitat d'escriure, i vaig arribar a la literatura d'aquesta manera, sense cap previsió, només per aquesta necessitat d'explicar alguna cosa que m'era important. Aquesta pregunta que ve ara crec que té molt a veure amb el que has dit, que vas començar a escriure pensant una mica en la història dels teus pares. I pregunto per la llengua. Tu vas estudiar literatura hispànica, jo també, i en canvi et vas decantar per escriure en català. Com va ser aquest procés? Sí, aquest procés també té molt d'interès. De vegades a l'estranger he comentat que jo vaig aprendre el català, que ja tenia aproximadament 20 anys, vaig aprendre gramàtica i vaig aprendre el que podem anomenar normativa. És clar que ja tenia moltes lectures i evidentment era la meva llengua oral i de comunicació bàsica. Això sorprèn molt a fora. Ho troben extraordinari que algú que escriu en una llengua hagi après aquesta llengua tan tard, no? Però, esclar, la nostra vida està vinculada amb la història del país i la meva història va ser com la de les persones de la meva generació, que jo soc de Tremp i allí vaig estudiar sempre en castellà, tot el batxiller, i després vaig passar a la Universitat de Barcelona i vaig haver d'estudiar filosofia i lletres romàniques, hispàniques, perquè, esclar, no podia triar l'especialitat en llengua catalana. Això va sorgir efectivament relacionat amb el que deia abans. Com que la força que em va moure a escriure estava molt vinculada amb les meves arrels i amb la llengua pròpia, jo no vaig dubtar gens que, malgrat tenir encara alguns dubtes de normativa, la meva llengua havia de ser el català. No hi va haver cap dubte en aquest cas. Parlant d'escriptura, parlem també de lectura. Tu vas estudiar, diguem, el que s'estudiava en aquell moment, el que es podia estudiar dintre del camp de la filosofia i lletres que t'interessava, però suposo que dintre de les lectures sí que hi havia literatura catalana. I la meva pregunta és, entre els autors i les autores del passat, quins són aquells que més t'han influït, que més t'han interessat? Sí, jo ja he dit que havia llegit en català, el meu pare era lector i havia trobat ja llibres a casa de l'època, sobretot de la Segona República, i després ja quan estava estudiant el batxiller superior havia començat a comprar els meus primers llibres en català i recordo, per exemple, de Víctor Català, o sigui, de Caterina Albert, la seva obra principal i també com un dels primers llibres que vaig comprar, Solitud. I després, clar, quan jo baixo a Barcelona, són els anys 60, em trobo amb les
novel·les de Mercè Rodoreda, que just en aquell moment s'estan publicant, encara que algunes ja tenien anys d'escriptura anterior. I ara he perdut una mica el fil de la pregunta. Quins altres autors et van poder influir? Sí. Bé, doncs una autora que crec que m'ha influït, és a dir, que m'entusiasma, és una autora nord-americana que es diu Carson McCullers i que la trobo fascinant, de veritat. És a dir, els seus llibres m'agraden, els llegeixo i els rellegeixo. I el mateix em passa amb Mercè Rodoreda. És a dir, que entre les autores que m'interessen moltíssim, posaria aquestes dues al capdavant. I evidentment n'hi ha moltes més, i molts autors també. Parles d'aquestes dues grans escriptores, la Carson McCullers i la nostra Rodoreda, i aquí ve al fil la pregunta. No et preguntaré si existeix la literatura femenina, aquesta pregunta hauria d'estar prohibida, però sí si veus alguna distinció entre la literatura escrita per homes i la literatura escrita per dones. Sí. M'agrada que diguis que aquesta pregunta hauria d'estar prohibida, ho he desitjat moltes vegades, però també em sembla bé de comentar-ho. Jo crec que de literatura només n'hi ha una, i aleshores dins de la literatura tenim les possibilitats de triar els lectors, allò que ens agradi més. Normalment no triem pel sexe de la persona que escriu, sinó per uns altres elements que ens són atractius. Jo entenc, i per exemple a mi se m'ha dit, que una persona com jo, que sóc una dona, té més capacitat probablement de descripció fàcil de personatges femenins, perquè les dones tenim les nostres experiències que no són 100% les experiències dels homes i viceversa. Aleshores, això pot passar, depèn de la profunditat amb què un autor o autora descrigui el seu personatge. A vegades pots descriure molt superficialment i no cal aprofundir en experiències que potser siguin desconegudes per l'altre sexe. El tema de la sensibilitat, que també d'altres vegades s'ha portat a col·lació parlant de literatura escrita per dones o homes, doncs jo crec que naturalment hi ha homes amb moltíssima sensibilitat, com ho és la de les dones. Vull dir que per aquí trobo que no aniríem a cap lloc. Parles de la teva obra com a constructora de personatges femenins i és veritat, no? Penso en la Conxa de Pedra de Tartera, amb la Rita de País Íntim, és a dir, hi ha grans personatges femenins. Tu et consideres una exploradora en especial de la condició femenina? Has posat més interès, té més incidència la teva obra en aquesta condició? Jo ho diria d'una altra manera. Jo crec que m'ha estat molt més fàcil trobar identificació, podríem dir, amb personatges femenins, ja que llavors identificació ho dic no en el sentit que jo escrigui sobre qüestions purament meves i les situï en personatges femenins, sinó que puc entendre millor, captar millor aquesta dimensió perquè més ràpid i més fàcil. Més per facilitat que per un altre tema en el sentit de dir jo vull comprendre el personatge femení i donar-li vida en uns determinats arguments. Aquesta no ha estat el meu objecte, la meva tria, sinó que quan he pensat un argument moltes vegades he triat un personatge femení perquè era més fàcil captar-lo, anava més de pressa, aprofundia més ràpidament, etc. T'ho agraïm perquè a mi em passa com a les actrius de Hollywood, que demanen més papers per a les dones. A mi m'agrada llegir històries que parlin de dones com a protagonistes, no sempre com a secundàries. Tu ets coneguda sobretot, com citava al començament, pel cicle de Pallars, que parla d'un món rural ja desaparegut. I la meva pregunta és com li marca a una escriptora néixer a Tremp i no a una ciutat?
Bé, en el meu cas penso que és evident. També penso que una escriptora que hagi nascut en la ciutat tindrà un altre tipus de marques que no per això són millors ni pitjors que les meves. El fet de néixer a Tremp i en una família humil, en una època molt determinada, doncs penso que em va configurar com a persona i també com a escriptora. D'alguna manera, doncs, allí hi ha podríem dir, la meva sensibilitat neix d'aquesta herència, que és el lloc, el temps, la família, l'escola, diríem, tots aquests elements conformen, a part del caràcter naturalment, doncs, un trajecte en el cas del creador. Aquí ens faltava citar la Marçal, no? Perquè estaríem també amb el Néixer dona de classe pobra i de nació oprimida. No? Després tu vens de jove a la ciutat, no? Que tenies 20 anys, vens a estudiar, no imagino? Menys, abans, tenia uns 15. D'adolescent, no? I què suposa aquesta arribada a Barcelona? Quines influències urbanes després traspassen no només a la teva vida sinó a la teva obra? Venir a Barcelona amb 15 anys va ser una experiència molt important que jo descric bastant a País íntim. Aquesta Rita Alvera de País íntim viu una mica les meves experiències d'aquells anys. És un moment en què la ment està molt desperta. Naturalment que jo venia a Barcelona i ja tenia moltes referències de Barcelona perquè hi havia molt trasbassament, per exemple, hi havia el meu germà, hi havia una tieta meva, hi havia uns oncles, tenia mitja família aquí i per tant jo ja entenia qüestions de la ciutat. Però a partir d'aquell moment podríem dir que comença una segona etapa de la meva vida amb experiències que no havia tingut fins llavors. Vaig a un centre gran, l'Institut Montserrat, etc. I entro en contacte amb persones bastant diferents que tenien una història força diferent que la que jo havia experimentat fins a aquell moment. Pensant en aquest personatge que tu ara mencionaves, la Rita, ella evoluciona, ve a Barcelona, es posa a estudiar, té unes companyes noves, més modernes, que tenen cases diferents, més lluminoses que la casa on ella viu, i viu aquest creixement i passa el temps. Et vull preguntar per això, pel pas del temps. Hi ha una temàtica important a la teva obra, que surt a diversos dels teus llibres, que és la relació, les relacions maternofilials i paternofilials, també molt presents a País íntim. És una manera d'explicar el pas del temps, fer aquesta comparativa entre pares i fills, avis, germans? Bé, diuen que la narrativa d'alguna manera intenta explicar el pas del temps, que la narrativa de fet es podria definir com temps. Jo crec que el temps, el transcorregut, l'evolució dels personatges, els elements històrics i polítics que influeixen sobre els éssers humans, i per mi els personatges són éssers humans, doncs ho condicionen tot. Aquesta necessitat d'explicar-los, de veure com ells van canviant, com es van configurant a poc com a persones una mica més grans cada vegada, els nens joves, de joves, a persones madures, és la gran feina de la narradora en aquest cas. Per mi és la feina més important, viure l'evolució del personatge en el seu temps, en el seu lloc també, però sobretot en el seu temps.
Parlant de temps, hi ha un altre tema molt important en la teva obra, has mencionat una mica de passada, això d'escriure a partir, diguem, del moment històric que et toca i també del passat que li ha tocat a la família i al país en general. És el gran trauma de la Guerra Civil, que està realment molt present i que ara ha tornat a estar de moda, però que tu ja fa temps que has tocat, amb molta solvència. Tu creus que és una ferida oberta? A mi encara m'indigna que hi hagi fosses republicanes i la pregunta és si creus que encara és una ferida oberta. Efectivament, crec que és una ferida oberta, tot i que cada vegada queden menys persones que van viure directament els fets, però sí que queden els fills i els nets i tots els altres propers. És una ferida oberta justament perquè no s'ha volgut tancar, perquè no s'ha fet una política sincera de memòria i doncs, esclar, tot aquest tema és present per les famílies que van viure conseqüències tràgiques, que són moltíssimes, doncs és alguna cosa que no s'ha tancat bé i que evidentment s'han sentit uns perdedors. I ja dic, no solament els que ho van viure, sinó els seus descendents. Un altre tema, però vinculat a les ferides del dolor, és el tema de la impostura d'aquell personatge que és Enric Marco, que el Javier Cercas, un dels que va tocar la Guerra Civil amb Soldats de Salamina, doncs tracta la seva història, la darrera obra seva, que és l'impostor. Resulta que tu ja havies tocat aquest tema anteriorment en el llibre En la pell de l'altre i en canvi ho vas fer des del punt de vista d'una dona, és a dir, vas oblidar el personatge real, l'impostor, vas convertir-lo en una dona, et vas inspirar en la seva història. Per què vas escollir aquest tema i com va ser que vas decidir passar-lo a versió femenina, diguem? Bé, a mi em va interessar el fet, quan va sorgir el tema públicament de la impostura del senyor Enric Marco, i vaig deixar-lo com un d'aquells temes al qual podria tornar, i durant 5 anys, diríem, no el vaig tocar. Em semblava un tema interessant per la contradicció que suposava estar dins d'una associació per restablir la memòria, per recompensar les persones que havien patit a causa de la guerra, de la deportació, etc. i mentir. Jo veia aquí una contradicció molt interessant literàriament i era un repte que tenia allí pendent, però des del primer moment jo vaig pensar que si fes un argument per a una novel·la basat en aquest fet seria de ficció, no seria un assaig ni un entremig, sinó que seria una novel·la. I em vaig voler allunyar al màxim del referent veritable i aleshores vaig pensar de seguida que m'interessava un personatge femení. I aquest va ser el procés, la tria va ser exactament feta d'aquesta manera, em va semblar versemblant que fos així i, naturalment, aleshores vaig començar a fabricar, podríem dir, una vida per aquesta Ramona Marquès que la portés en un moment determinat a dir una gran mentida. Fins ara hem estat parlant una mica del que és la cuina de l'escriptura, d'on surten els personatges, d'on venen, cap on van i les teves predileccions a l'hora de treballar un temps o un altre, fer-los viure un temps llarg o un temps curt, etc. Ara parlem una mica del que passa després, una vegada publicat el llibre. La Maria Barbal és una autora molt coneguda a Alemanya, vostès ja ho deuen saber, la premsa se n'ha fet eco sovint. Resulta que, bé, aquí tenim la sort que el 2000
2007 Catalunya va ser convidada a la Fira de Frankfurt i arrel d'això alguns autors catalans importants nostres van poder passejar-se per altres literatures, ser traduïts, ser venuts en abundància. Tenim també l'Institut Ramon Llull, que es dedica a difondre aquesta literatura, i la meva pregunta, ja que no li preguntaré per les eleccions d'ahir, no és el dia, però sí que vull preguntar-li si creu que el govern de Madrid desaté aquesta difusió dels autors catalans. Perdó, en català, que no és el mateix. Jo ho resumiria dient que els autors catalans pràcticament no existim fora de Catalunya. Jo desconec el per què, però l'única pista que tinc és el que diuen els editors. A mi m'han traduït la majoria de novel·les al castellà. Me les ha traduïdes la mateixa editorial que me les publica en català, perquè és una editorial gran i té aquesta possibilitat. Però tot seguit els editors diuen mira, de publicitat en podem fer molt poca perquè mira, no paga la pena anar a Madrid o anar on sigui, a Saragossa o a Bilbao, on sigui, perquè no hi ha ressò. Aleshores ens trobem amb aquesta dificultat, et diuen ells, i per tant també hem de fer un tiratge molt petit i doncs clar, és un peix que es mossega la cua inevitablement. Si no fas promoció d'un llibre quan surten tantíssims llibres a diari, doncs és molt difícil que arribi a altres persones. En aquest últim llibre m'he trobat que han aparegut crítiques a través d'internet, d'aquests nous mitjans, i en aquest sentit trobo que afavoreixen aquesta possibilitat. Perquè és clar, com que pràcticament no arriben, com que no se'n fa promoció, moltes vegades tampoc reps quasi cap crítica. I si en reps alguna, normalment és d'aquí mateix, o sigui, de diaris que a Catalunya publiquen en castellà. Jo explico la meva experiència, però sé que és en general una experiència de la majoria d'autors catalans. Sí, la veritat és que els editors que editen molt bons llibres també haurien d'aprendre a vendre'ls i, entre altres, està a portar els autors a Madrid i allà on sigui, evidentment, allà on calgui, a Argentina, a Xile, allà on sigui. Tu parles d'aquest mercat, diguem, de la literatura en castellà, traduïda en castellà, com un mercat inexistent. Això t'he llegit en alguna entrevista i és realment una llàstima, perquè som una literatura petita i tenim a l'abast grans lectors i lectores que de vegades no poden arribar. Jo me'n recordo quan vaig traduir, faig una petita cunya personal, la poesia completa de Gabriel Ferreter, doncs em van arribar cartes agraint-me aquesta traducció perquè hi eren persones que ja l'intentaven llegir en català des d'Andalusia, des de Castella, des del País Basc, ja feien l'esforç, però els hi aniria molt bé la meva traducció. Però evidentment s'havia de fer. Recordo que no tenim encara una traducció al castellà de la poesia completa de la Marçal, que és la nostra gran poeta i jo diria que la gran poeta de la literatura espanyola del segle XX. I no existeix aquesta traducció, ningú s'ha ocupat no de fer-la sinó de finançar-la. També expliques una cosa que és bastant esfereïdora, que és quan vas publicar Pedra de Tartera a Alemanya i es va vendre molt, va ser llavors quan va haver interès en traduir Pedra de Tartera al castellà i no a l'inrevés. Lo normal hagués estat publicar-ho en català, la llengua original, publicar-ho al castellà, la llengua més propera i després l'anglès, el francès, l'italià, l'alemany, el que fos. I benvingut. I el curiós és la franja, aquesta franja que es posa als llibres. La Maria recordava que posava a l'edició en castellà d'aquest llibre s'han venut 100.000 exemplars a Alemanya. És una mica com aquesta idea que tenim que els escriptors de fora són millors i els actors de fora són millors i no, els nostres són molt bons. I és molt trist realment que passi això. Tu quina solució li posaries a aquesta mena de por que tenim a triomfar a casa, a lo més proper? Haig de dir que l'anècdota que has explicat és correcta però inexacta. És a dir, el que va sortir amb la franja va ser una reedició
de la traducció al castellà de Pedra de Tartera. Aquesta traducció es va fer tard, jo crec que cap als 10 anys aproximadament de l'existència de la novel·la. Sí, es va fer tard, la va fer l'Anna Maria Moix i la va publicar Lumen. Aleshores, després, al cap del temps, es va publicar dins del grup 62 i l'Alef. I crec que després es va fer aquesta reedició, perquè s'havia exhaurit i no existia. I gràcies a l'èxit a Alemanya vaig poder reeditar Canto Rodado, que es diu així en castellà. O sigui, la història és més sinuosa, però el sentit diríem que és el mateix. Aquí a Catalunya també passa que si alguna cosa ha tingut èxit a fora, doncs podria ser que fos més bo. Malauradament ens passa això, no sé, suposo que és com una mica de complex que no acabem de superar, d'escombrar, i no ens adonem que aquí tenim bons artistes de totes les gammes de l'art, molt bons i alguns molt desconeguts, també escriptors. La solució per a aquest tema jo no sé quina és, perquè ja dic que són els editors que normalment et fan una barrera quan planteges el tema de la traducció, de ser agosarats, de publicitar-la, d'anar a tot arreu, perquè jo de fet tinc proves que aquesta obra ha estat ben llegida, de fet em sembla que són 3 o 4 vegades que s'ha editat ja de Canto Rodado al castellà, per tant ha anat bé i alguna vegada m'han trucat de ràdios volent que en parlés i alguna altra obra també, Carrer Olívia i alguna altra. Aleshores jo penso que el mercat existeix, l'interès d'uns lectors existeix i que fet d'una manera determinada podríem tenir més lectors en castellà. Saps si aquesta edició de la traducció de l'Anna Maria Moix encara és vigent? Vull dir que encara es publica, no està descatalogada, perquè el problema dels llibres moltes vegades és que caduquen molt aviat, i un va a les llibreries i ja no hi són. Primer perquè no tenen lloc per guardar-lo, però després perquè ha passat el temps. Sí, està descatalogada. La traducció de l'Anna Maria Moix va passar a l'Alef. La que està descatalogada és la de Lumen. És la de Lumen, però la de l'Alef no existeix. Li regalarem als amics de Madrid, Pedra de Tartera, en castellà. Bé, tu ets una escriptora en català dintre d'un estat que, com a molt, diguem, més enllà de la frontera de Catalunya, pot citar a la Rodoreda o a Pla, tampoc gaire més. Però també ets una dona dintre d'un ecosistema literari que és molt patriarcal, que realment és molt masclista. I sempre li fem a totes les convidades d'aquest cicle, amb ulls de dona, una pregunta obligada. Jo les altres puc escoltar, no la vull contestar i no passa res, però aquesta els demano que la contestin, que és si t'has sentit discriminada algun cop per ser dona. La discriminació que rebem les autores jo crec que és molt subtil. Mai he rebut una discriminació directa, en el sentit de dir jo no vull publicar perquè ets una dona o endevinar que m'estan dient això, o no vull parlar del teu llibre perquè és una dona, però sí que indirectament de vegades rebem, per exemple, en positiu, ofertes d'anar a algun lloc per ser la dona d'una taula rodona, etc. Quan a mi em sembla que potser s'ha de començar per trobar la persona més adequada per a aquesta taula rodona i després, si pot ser que hi hagi dones, molt millor. Per una part, positivament. Per una altra part, negativament, trobo que la crítica en aquest ecosistema literari nostre està en gran part en mans d'homes.
I això es nota en les crítiques, i es podria demostrar tranquil·lament. No parlo només de mi, perquè he anat seguint crítiques d'altres autores i fer comparativa i veure una radicalitat i un to diferent si es critica un llibre d'un home a un llibre d'una dona. És on més he notat la discriminació. Bueno, és una mica aquella història de la germana Bronte més coneguda, que va publicar el seu llibre amb nom d'home, totes les tres germanes el van publicar amb pseudònim en primer lloc, i resulta que a la crítica li va semblar un llibre estupendo i va valorar grans coses. No? I en canvi quan es va destapar que era l'autora, aquella petita dona, aquella petita Bronte, doncs van dir que era una història romàntica i res més. No? S'havien oblidat de totes aquelles grans virtuts. No? Sí que és veritat, jo que em dedico a la crítica literària, que som les dones que fem crítica literària, que som, jo diria que 7, 8 o 9, no crec que arribem a més, no ens deixen més, som les que acostumem a intentar impulsar les dones escriptores que creiem que valen la pena, intentar promocionar-les en la petit article que ens deixen fer, no? Que generalment no és molt llarg, si es fixen, o sigui, podem fer una comparativa i l'espai dedicat a les dones generalment és bastant més residual. No? Un tema que a mi m'interessa és el conte, no? El relat. No? Parlàvem abans de començar amb la Maria, jo li vaig portar, com comentava, li he portat aquest llibre de relats seus, una antologia, i parlaven que els agents literaris, els editors, no volen contes. Diuen que es venen poc. No? La meva reflexió era que un país culte sí que llegeix contes i sí que publica contes, i un país no gaire culte, i el nostre no ho és gaire, doncs té més tendència a la novel·la, que és una mica més fàcil de resumir, d'explicar. No? Què li passa al món del conte que tu practiques tan bé i a més d'una manera molt variada, així com la seva novel·la és fàcil d'explicar, els contes de la Maria Barbal són difícils d'explicar perquè són molt lliures, no? Toca diferents tecles del piano. No? Què li passa al conte? Em sembla que ens falla una miqueta la tradició lectora del conte, no perquè no hàgim tingut precisament molt bons contistes, bons i bones contistes, però em sembla que aquí no hi ha tant aquesta tradició, que costa d'introduir-lo més, i jo penso que també influeix aquesta baixa valoració dels editors, que també, perquè em refereixo al tema anterior, s'esveren molt quan dius mira, no tinc cap novel·la, però sí que tinc un llibre de contes. Ja es comencen a preocupar. Perquè el conte no podrem fer això, no podrem fer allò. De fet, per presentar un llibre de contes hi ha moltes més bones possibilitats que per presentar una novel·la, per exemple, perquè el conte, per una banda, està molt a prop de la poesia, per una altra banda, es pot llegir en una estona o en mitja estona. Per una altra, es pot fins i tot representar, dramatitzar. No sempre, però moltíssimes vegades això és possible. I jo penso que una de les vies hauria de ser l'ensenyament. L'ensenyament, per exemple, té un camp, que és el camp del teatre, que és molt formatiu pels alumnes. Doncs jo crec que el conte també ho és, i potser afeccionant a les persones joves a gaudir dels contes, trobaríem un impuls positiu per a aquest gènere. Són idees disperses que se m'ocorren, no? Però jo reconec que hi ha una veritable barrera quan es parla d'editar un llibre de contes. Jo crec que els editors d'ara no se'n recorden que d'un llibre de contes es pot fer una pel·lícula. Mireu, per exemple, Relatos salvajes, l'èxit que ha tingut. Poder haurien de pensar més en que
té molt bona sortida cinematogràfica també. Parlaves del teatre, tu has fet una incursió en el món del teatre. El teatre és un univers realment ric. Ara, en aquest moment, amb la crisi, sembla ser que torna a estar en primera fila perquè és una cosa que no es pot piratejar, no la podem veure per internet, afortunadament. Sí que és veritat que s'està fent amb menys mitjans. Ara mateix al Teatre Lliure s'estan fent 2 monòlegs de 2 grans dones, la Míriam Iscla i la Rosa Maria Sardà, i tenim, diguem, 1 any, 2, 3 per endavant, on tot pràcticament seran monòlegs o diàlegs. Però benvingut sigui si aguantem l'IVA cultural. Així. Com ha estat la teva experiència escrivint teatre? A veure, el cert és que una nobreta de teatre que es diu L'Helicòpter, que vaig publicar fa bastant, jo crec que no és una obra reeixida, de tal manera que l'he estat reescrivint, deixant passar uns anys, assessorant-me i tornant-hi, i penso que finalment l'hauré aconseguida una mica millor. Per tant, no puc dir que jo sigui una escriptora dramàtica en el sentit d'escriure teatre, ni de bon tros, però com a experiència és molt interessant perquè d'alguna forma te n'adones que estàs immers, tens una experiència amb la narrativa i no et serveix del tot per escriure teatre. Has de prescindir d'alguns elements i aprendre'n de nous. Aquesta és l'experiència. Després, esclar, he tingut l'experiència que la primera novel·la està representada en forma teatral de 2 maneres diferents, amb 2 versions diferents, i això també ha estat una experiència interessant. De fet, el llibre de contes que li he portat per signar està prologat per una actriu que té molt a veure amb l'obra de la Maria Barbal. Parlaves abans d'educació, de la possibilitat d'educar en la literatura per formar lectors i lectores. Tu, tot i haver fet una obra abundant, t'has dedicat com a feina a la docència. Has estat professora de secundària llargs anys. Vam tenir aquí aquesta mateixa sala la Marina Subirats, a la primavera, vam parlar de l'educació. En quin moment creus que estem de l'educació? Cap a on anem? Bé, hi ha hagut bastant malestar els últims cursos, sobretot l'últim, en relació amb l'educació. A veure, l'educació, l'ensenyament és un món importantíssim per a una societat. És d'aquells elements que s'haurien de cuidar d'una manera extraordinària perquè els joves, naturalment, és un tòpic, però és cert, són el nostre futur. Aleshores, els mestres, els professors, són persones importantíssimes que haurien de ser molt valorades, molt respectades, s'haurien de guanyar bé la vida, i no dic que no sigui així, però dic que potser encara més. Perquè un professor, com ha de ser, a part d'ensenyar la seva matèria amb il·lusió, amb energia, amb ganes, que això és un element positivíssim per a l'alumne, el millor, és una persona que es dona a ell mateix o ella mateixa com a persona a l'aula. És a dir, que els alumnes han de treure d'aquella actitud, d'aquella presència sovintejada d'aquella persona, han de treure, diríem, unes conclusions que els seran importants per la vida, no només per la matèria. O sigui, hi ha d'haver els 2 elements. Això sempre ha estat així i jo crec que avui continua sent així el més important. Per tant, ara que estem en una època d'inici de govern, hauríem de posar l'educació, els nostres professors, mestres, els nostres alumnes, en el número 1 o, si no, 1, 2 de les nostres preocupacions i de l'atenció màxima.
Deixarem que en el número 1 posin la sanitat, no sigui que ens quedem sense hospitals, però com a mínim el 2, totalment d'acord, no? Sens dubte, sense educació no hi ha futur. Darrera pregunta ja, i els hi donarem la veu a vostès, el micro a vostès. Fa bastant temps que no publiques, entre cometes, no? O sigui, entre cometes, hi ha autors, diguem, que publiquen 2 llibres cada any, des d'aquí els diem que no cal aquesta freqüència, però jo voldria saber, jo crec que tots voldríem saber si estàs en aquest moment capficada en algun projecte, si tens alguna cosa entre mans, si estàs a punt de publicar alguna cosa i podrem regalar i llegir un llibre teu aviat nou. De fet, des de l'última novel·la, La pell de l'altre, que és justament la que comentaves sobre una impostora, doncs m'he dedicat a recuperar, diríem, llibres que ja estaven escrits. En un cas, el primer llibre, Pedra de Tartera, que fa 30 anys, doncs l'he revisat profundament i perquè hi ha d'haver una nova edició el proper mes. I també he revisat, com comentava, l'helicòpter. En el cas de l'helicòpter directament puc parlar de reescriptura, també en el primer cas, però és molt diferent. Per tant, he passat bastant temps des d'aquesta novel·la amb aquestes feines que són així una mica d'orfebreria, podríem dir. I doncs just ara estic encetant alguna nova idea que és molt incipient i no sé encara quin camí prendrà. Espero que tenir energia per portar-la endavant. Doncs serem pacients i esperarem aquestes futures obres. Jo per ara demano un aplaudiment i després preguntin vostès el que vulguin. Gràcies. Moltes gràcies a tots. Bé, aquestes entrevistes esperem que no siguin incòmodes per la convidada, jo veig que ha sobreviscut. Bé, els hi dono la paraula, jo crec que la Maria estarà encantada de contestar preguntes o escoltar comentaris, o sigui que vostès mateixos. Per aquí? Sí. Millor amb el micro perquè s'està gravant, després queda al canal YouTube, millor amb el micro. Que la tenía... Bueno, por una parte pienso, como has dicho, cuando te lo traducen al castellano, ¿cómo es que dejas que te lo traduzcan? Porque intuyo que tú lo dominas mejor. Te llamo de tú porque te veo muy joven. Que tú lo dominas más que el traductor. No sé, lo digo desde el punto de vista técnico y desde una cierta ignorancia. Y un añadido, y también desde la ignorancia, cuando has dicho que te lo traducen y que en Madrid no sé por qué intuyo que las novelas, o sea, la literatura de verdad profunda, yo creo que desgraciadamente, ojalá esté equivocado, se lee menos que muchas superficialidades de hoy en día en el mundo novelístico. Corrígeme. Començant pel segon, doncs la teva opinió seria que en realitat no tenen difusió aquestes novel·les pel tipus de novel·les que són, no? Pel que acabes de dir ara? Ja, sí. Bé, no... Sí, evidentment això té molta importància. La promoció d'una novel·la avui dia podríem dir que és quasi tot, més que el contingut i la forma i l'estil. Bé, la realitat és que jo crec que sí que l'hauria pogut traduir a la novel·la, però en aquell moment jo vaig tenir com una mica de temor de no fer-ho bé. Després he parlat amb algunes persones que s'han traduït els seus llibres, com per exemple Carme Riera, i ella em va animar a fer-ho, o sigui que potser en alguna altra ocasió ho faria. Hi ha un perill quan un mateix es tradueix a una llengua que coneix bé també, que és potser fer com una reescriptura. És a dir, no ser prou fidel a un mateix, justament perquè ets tu, i canviar potser elements que no has captat
amb les successives escriptures i revisions, i que en el moment de fer la traducció a l'altra llengua captes i vols canviar. És un perill i aleshores jo no sé què faria, ho dic molt sincerament. S'ha de dir que l'Anna Maria Moix com a traductora era molt brillant, o sigui que segur que aquesta versió val molt la pena. Hi havia alguna altra paraula per aquí? Sí? Bona tarda, Maria. Et volia fer un parell de preguntes. Una, has dit que quan vas baixar als anys 60 aquí a Barcelona, un camí que jo conec perquè també vas baixar del Pallars, vas descobrir a la Maria Rodoreda. Quan 20 anys més tard vas escriure Pedra de Tartera, fins a on es pot fer un paral·lelisme entre la colometa de la plaça del Diamant i la conxa de Pedra de Tartera, una posada en un barri de Barcelona, l'altra posada en un petit poble, i fins on et va influir la Mercè Rodoreda a l'escriure Pedra de Tartera? I la segona, si em permets, has dit, t'ho volia preguntar, però ara ho has confirmat, que estàs redescrivint Pedra de Tartera. Què li posaràs de nou? Què podem esperar d'aquesta novel·leta curta, fresca? Ara li tinc enveja perquè m'agradaria haver-la fet aquesta pregunta de la colometa i se m'ha passat. Bé, ja he dit que Rodoreda és una de les autores que m'apassiona i que he llegit i rellegit des dels anys 60, justament. Aleshores, jo penso que de paral·lelismes se'n poden fer molts, tots els que es vulgui, perquè hi ha uns elements de les dues novel·les que són absolutament coincidents. Ara bé, com que jo escrivia des d'un altre impuls, no el de he llegit una novel·la que m'agrada molt i m'agradaria escriure la versió situada en un poble, no era aquest el meu impuls. El meu impuls venia per una altra via, que ja l'he dita, que era què va passar durant la guerra en unes determinades valls pirinenques, en uns pobles. Aquest era el meu impuls. Doncs, evidentment, jo vaig escriure una història de guerra, abans de la guerra i postguerra immediatament, que per força, em sembla, havia de coincidir amb molts elements amb una altra història de guerra. Evidentment, no puc... Sé que la pregunta no anava per l'estil ni per res similar, sinó per el tema argument. Vull dir que això jo hi veig molt paral·lelisme, però l'hi veig per aquest motiu, no perquè jo intentés imitar. Però, a més, em podia haver influït. O sigui, que potser jo no n'era conscient i sí que em va influir i jo vaig fer servir elements perquè totes les lectures ens influencien o ens poden influenciar. Això ho tinc molt clar. Què puc posar? Jo no poso res més, sinó que trec la pols d'una obra que té 30 anys i que durant aquest temps jo he hagut de revisar perquè ha canviat de col·lecció o pel que sigui, o fins i tot d'editorial, i aleshores m'he trobat amb aquesta qüestió de aquí potser aquesta paraula seria millor, aquí potser falta una coma, i aquí hi ha 2 o 3 casos, potser falten 2 ratlles i aquesta la puc suprimir per quedar no sé què. La revisió és molt, molt delicada i confio que els lectors em perdonaran l'atreviment i tindran també confiança en mi. Hola, m'ha agradat molt la conversa, ha estat interessant i la Maria Àngels ha fet referència a la crítica literària i fins a quin punt moltes vegades diguem que les dones que escriuen les novel·les escrites per dones queden o bé reduïdes a ressenyes molt curtes o ni tan sols surten. Derivat d'això hi ha el cànon, que és qui d'alguna manera considera quines són aquelles novel·les cabdals que s'ha de tenir en compte i que s'ha de llegir
cànon que sovint també el fabriquen els homes. Consideres important que la teva novel·la, per exemple, Pedra de Tartera, pertanyi al cànon de les novel·les del segle XX, de les novel·les catalanes? Sincerament no m'ho he plantejat, és un tema que no em preocupa, la qual cosa no vol dir que potser si el veig, no el busco, el veig i veig que no hi ha llibres de dones, doncs probablement m'enfadi, no? Ho veig així. No em preocupen aquests cànons, justament pel que has dit, perquè és com un premi literari, que es premia una novel·la, però n'hi ha moltes que no han estat premiades. Aleshores, depèn de l'any en què tu presentis la teva novel·la en un premi, pots tenir-lo o no, només canviant, perquè les que hi ha de conjunt són inferiors o són superiors. Exactament. Jo ara estava pensant això i no ens en recordem de la novel·la que va guanyar. Per això, aquestes qüestions tenen, jo crec que en el fons tenen molt poca importància. I el que sí que té importància és el fet que a un lector li arribi a aquella novel·la, li sigui important, li digui fins i tot alguna cosa d'ella mateixa. Penso que és molt important i de vegades els que escrivim no ho sabem, de vegades sí que ho sabem, però si ho saps pot ser un gran premi. Ara ha quedat demostrat que és l'autora més humil de la literatura catalana, claríssimament. S'ha de dir que jo crec que Pedra de Tartera, per sort, Elvira, ja la tenim al cànon, ara el que hem d'intentar és que no caigui, no? Tot i que l'autora és tan prudent que ho faria possible, però no deixarem que caigui. Alguna pregunta més? Algun comentari? No cal que siguin preguntes difícils. Alguna cosa més, Maria? Alguna cosa que t'hagi quedat per dir? La veritat, jo penso que hem raonat molt relaxadament i trobant les preguntes interessants i la prova és que no hi ha hagut gaire soroll a la sala. Comentàvem que després de la data electoral d'ahir podia ser que hi hagués una bona esbandida i no hi hagués ningú, o sigui que els agraïm molt la seva presència. El cicle continuarà el dia 26 d'octubre, tindrem de convidada a la Isabel Coixet, a la cineasta, directora de cinema i guionista Isabel Coixet, i després al novembre tancarem. O sigui que moltíssimes gràcies a la Maria per ser la nostra quarta convidada, per fer més ric aquest cicle amb ulls de dones i moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies.